Ai, que vam una nova jornada marcada per aquest anticicló, un dia amb el cel destapat, però, com poden veure amb aquestes imatges del ponent de Mallorca, amb qualque nuvolat baix, aquí realment poqueta cosa, però sí que han estat més evidents en el sector d'Eivissa, també de Formentera, de moment però no parlant de precipitacions, unes pluges que haurien d'arribar a aquests sementers assarellats. Sí que és veritat que en aquesta banda fa 3 setmanes hi va ploure i amb llanes, però és necessari que arribin les precipitacions, aquestes pluges típiques d'octubre, que segurament podran arribar. Bon vespre, ja veurem com arriben, si arriben en llanes o arriben desgastades. Ara per ara no es veu un gran episodi de precipitació, això ho hem de dir d'avançada, ara després intentarem explicar-ho. Toca repassar les temperatures màximes. Avui, després de 4 dies, hem tornat a arribar als 30 graus. Feia 4 dies que no hi arribàvem, avui hem arribat als 31 graus a Llucmajor, 30 a Binissalem, Porrera, Sineu, per tant, temperatures màximes que avui han pujat, no ha estat per tot, en el cas de Santanyí han quedat amb aquests 27 graus de màxima, i a Menorca destaquem aquests 29 graus d'esmarcadal, valors elevats a Menorca per trobar-nos ja a mitjan mes d'octubre, i també en el cas d'Eivissa i Formentera, tot i la presència de núvols, sobretot durant el dematí migdia, després s'ha destapat, aquest valor s'han enfilat i ho han fet amb ganes. Què ha de passar aquestes pròximes hores? Aquest vent, aquesta pròxima nit, vent en calma, absència de vent, per tant, tornarem a xerrar de boires. I per demà destaquem aquest vent de component sud, sud-est, fixeu-vos fins i tot en qualque cop moderat. Què farà que aquestes temperatures màximes demà es desplacin principalment cap al nord de Mallorca, demà no descartant per arribar als 32 graus, i també cap al nord de Menorca, on es podran arribar als 30 graus. A la resta, no esperam que han vist pel que fa a la temperatura. Ja ho dèiem, demà entrarà en joc aquest nou element, aquest vent, que com a molt bufarà en qualque cop moderat. Per tant, no esperam cap ventada de moment. Toca repassar la jornada d'avui i ho hem vist, molt de vosaltres l'heu aprofitada per anar arran demà. Començaria a ser l'època per anar a muntanya, però realment la temperatura convida més a anar a l'aigua, a la mà, aquesta temperatura que encara és elevada, aquesta tranquil·litat que tenim arreu del territori. I com dèiem, en el cas d'Eivissa i Formentera, en aquest cas d'Esvedrà, imatge des de Sant Josep, podem veure aquests núvols baixos que eren ben presents en aquest indret de les Pitiuses. Anem cap al nord, en el sector de Menorca, en aquest cas a Sant Bou, i acabem amb aquesta imatge de cel destapat en el sector de Betlem, a l'ermita de Betlem, Artà. Repassades les fotografies, el que hem de repassar ara és aquesta situació amb el satèl·lit Meteosat, aquests núvols que, ja ho dèiem, eren lleugerament presents a punts d'Eivissa, Formentera, s'han anat desfent, o sigui, n'ha quedat qualcun, també a punts de Mallorca, i també pendents d'aquesta línia frontal, que serà la responsable que la temperatura comenci a davallar a partir, sobretot, de diumenge. De moment, queden 2 jornades d'ambient càlid, sobretot durant les hores centrals del dia. Veiem el mapa isobàric per demà, encara aquesta temperatura uns 1.500 metres, marcada per aquesta bombolla càlida, valors superiors fins i tot als 15 graus, i aquesta línia frontal, que dissabte migdia estarà situada ja cap als Pirineus i arribant o fregant en el cas de les illes, no ens arribarà de ple, però sí que ens fregarà en vista diumenge. Aquesta massa d'aire càlid es veurà forçada a recular cap al sud i això farà que aquest termòmetre pugui davallar de manera lleugera. I ara viatgem, anant cap al llevant de Mallorca, imatges d'esport de Manacor, on podem veure aquest cel destapat, amb qualque nuvolat baix, amb aquest vent que bufava de manera lleugera de l'est, aportant aquesta certa humitat, però vaja, en general, aquesta tranquil·litat amb una màxima en aquest indret que arribava als 27 graus. Què ha de passar demà? Pocs canvis. L'única cosa a destacar és aquest augment de la temperatura en el nord de Mallorca, en el nord de Menorca, i la resta, aquesta mateixa situació, aquestes boires, aquests núvols baixos a primeres hores i després bastant de sol, més núvols en el ponent de Mallorca, també en el sector d'Eivissa i Formentera, i a la resta xerrarem d'aquesta tranquil·litat i la mà amb radars de maror
sobretot cap al llevant de Menorca, on hem vist que hi hauria aquesta intensitat de vent més elevada. Dissabte ens arriben núvols prims, tindrem bastant de sol, tornarem a tenir boires, núvols baixos, però amb el pas de les hores s'anirà enterbolint el cel, amb estones de sol, fins i tot amb bastantes, però ja romprem aquesta dinàmica d'aquest cel destapat d'aquestes darreres setmanes i aquest vent que bufarà feble, no esperant canvis pel que fa a la temperatura, sí que ja es podria davallar de manera molt lleugera durant les hores centrals del dia. Però ja ho deim d'entrada, termòmetres elevats, podem tornar a superar els 30 graus i sobretot les mínimes de dissabte a diumenge quedaran bastant elevades per mort de la presència d'aquests núvols. I mirant ja més cap en el futur, per diumenge arriba aquest aire fred, no serà molt eficient, però sí que pensem que hi haurà ruixats, sobretot a punts de Menorca, centre, nord i est de l'illa de Mallorca. Al dematí podríem fregar també Eivissa i Formentera, ponent de Mallorca, ho anirem seguint, depenent de la posició final d'aquest aire fred, els ruixats serien més o manco intensos, i el que dèiem, per fi, aquesta davallada de la temperatura, 2, 3, 4 graus, no és una gran baixada, però sí que ho coneixerem. Què passarà la pròxima setmana? De moment, per dilluns i dimarts, anirem seguint aquesta baixa que se formaria a l'oest-centre de la península Ibèrica, ens arribaria aquí bastant desgastada, però sí que poden tenir tant dilluns com dimarts qualque ruixat. A hores d'ara, però que no seria gran cosa, ho anirem seguint, però ja romprem aquesta dinàmica de 3 setmanes d'anticicló. Així, per tant, aquests canvis de moment no pareixen molt importants, però anirem veient cap a on evolucionen. Ho deixem aquí, que vagi bé, salut!